L'Associació Valenciana d'Agricultors torna a denunciar robatoris al camp, en aquest cas de plantons de garroferes. Al camp de Túria asseguren que l'últim mes han multiplicat les denúncies i demanen més control per part de les forces de seguretat. Leopoldo comença a perdre la paciència i les ganes de tirar avant. En qüestió de dies ha vist com els lladres s'han acabat amb el seu treball i amb el seu esforç al camp. Jo estic dissabte en el camp i diumenge la meva dona que passa per ahí passejant-se caminant me diu: Leopoldo, en el camp dalt no n'hi ha plantes. Entre alt i baix me s'han portat 35 plantes. I tanta impotència que no saps ja quin camí prendre. Què faig? En total ha perdut vora 700 euros que sap que no recuperarà. Les plantes estan mal aconseguides. Les garroferes les valen molts diners i potser s'han agarrat i les han mal venut o s'han tret més valor dels que jo he pagat, no ho sé. Des d'Abasaja recorden la importància de denunciar qualsevol robatori, per menut que siga. Perquè si no, al final, en les estadístiques fica que robos disminueixen o que quan la realitat és que no, que se pot multiplicar per 10 o per 20 els robos que n'hi ha en comparació a lo denunciat. I demanen recuperar figures que permeten controlar més esta situació. A veure si tots els ajuntaments pogueren tornar a restaurar un poquet aquesta guarderia rural, aquesta policia rural que tan connectada estaven els llauradors. I és que els robatoris al camp s'han convertit en una constant. Només esta setmana la policia de la Generalitat ha detingut 6 persones amb 54 tones de garrofes, tot i que enguany el preu en el mercat s'ha desunflat.